tenia molt clar com seria el llibre, però el que sí que tenia clar és que es diria quan creem els nostres noms, perquè de fet intento, no?, que sigui per mi, és posa sobre la taula un concepte col·lectiu, els nostres noms, perquè al final jo crec que ens interpel·la a totes. També a veure amb el nom, que en el fons és la nostra identitat, o sigui, he tingut l'oportunitat d'acompanyar dones, per exemple, que havien patit situacions de tràfic d'éssers humans, d'afinitat d'explotació sexual. Un dels mecanismes que utilitzen les xarxes de crim organitzat, els proxenetes, és canviar el nom d'aquestes dones per intentar deshumanitzar-les al màxim, no? Per tant, el fet de, per mi, no, el nostre nom, cridar-lo, no, des d'aquest punt també de reivindicar, no, de qui som, era claríssim que havia de ser una mica el lema del llibre, no? Perquè al final és reivindiquem-nos qui som i sobretot a partir de les nostres identitats. Absolutament, jo crec que tots i totes, a mi em dol dir-ho, però és així, tots i totes som fills i filles del patriarcat. Per tant, quan tu treballes en processos de recuperació i acompanyament a les dones, en moltes ocasions el que primer has de construir és tota aquesta càrrega social, patriarcal que hem construït sobre les nostres esquenes per, d'alguna forma, a partir de que ens alliberem d'això, poder entrar en el propi trauma. Per tant, jo crec que com a situació traumàtica i delictiva no hi ha, o sigui, d'alguna forma aquestes violències masclistes, aquesta organització de les violències masclistes, no? És que pràcticament no hi ha cap altre sistema que hagi estat tan eficient en el control d'una part de més de la meitat de la població com ha estat el patriarcat amb les violències masclistes. Ens han negat el relat, ens han negat el fet de ser audibles, no? De que la nostra veu sigui escoltada. I en aquest sentit no ens han permès, d'alguna forma, entre nosaltres comunicar-nos i construir la comprensió del que ens passava. Per tant, això evidentment, quan a tu et pengen la culpa, la vergonya i a més no et permeten ser audible perquè el que fan és tu no ets creïble, el que estan fent és, d'alguna forma, fragmentar-nos. I el que fan és que el teu trauma, el teu dolor, tu el visquis a soles, en la teva individualitat. I que això, al final, vagi fent un pòsit tan potent que t'acabi deconstruint i acabi trinxant la teva autoestima i cada cop siguis més petita. Estem aconseguint un punt d'inflexió, uns canvis estructurals que ja no hi ha volta de full, no? I jo crec que el que és molt important és seguir explicant que el feminisme, com diu Angela Davis, és la idea radical de que les dones són persones, o sigui, superradicalitat, no? Llavors, explicar això sobretot, no? A les nenes perquè ja el seu xip ja no sigui aquesta mirada patriarcal i també començar d'una vegada per totes a focalitzar molt més tot aquest treball de deconstrucció interpel·lant els homes. Els homes no són conscients de com el patriarcat també els està assenyalant i també els està pressionant amb una determinada forma de ser. Cal realment una transformació en essència també de quin discurs estem disposats o disposades a normalitzar i naturalitzar, perquè és el que tenim ara mateix, no? Llavors, clar, l'extrema dreta, evidentment, ha trobat d'alguna forma aquesta oportunitat de tenir com a un dels seus principals enemics els feminismes, perquè en el fons saben que els feminismes realment tenen la capacitat d'acabar amb tot aquest sistema de desigualtat, discriminació i de violència, i per tant tenen por. I davant de la por es tornen més agressius.